els representants dels treballadors del 112 de Reus, que portem actualment 2 mesos en vaga quasi bé, des de l'11 d'agost, vaga indefinida de divendres a dilluns. Aquesta vaga la fem per uns quants motius. El principal és que volem millorar les condicions laborals de la plantilla per millorar el servei que oferim a la ciutadania. Actualment, en el 112 es perden trucades que poden ser d'incendis, que poden ser d'atacs de cor, d'ofegats, de violències masclistes. Aquesta vaga té com a objectiu aconseguir un conveni propi que reflecteixi la realitat de les emergències. Actualment estem adscrits a un conveni de telemàrqueting que no correspon en absolut al dia a dia a la situació que són atendre trucades d'emergència. Volem també acabar amb la precarietat en un servei en el que la gran majoria de contractes són a jornada parcial i, a més, principalment a 24-28 hores de jornada. I, finalment, volem un compromís ferm d'internalització de la Generalitat a través del Departament d'Interior. Aquest servei, que ja era públic i que actualment està en mans privades, hauria de tornar a ser públic, que és el que correspon. Ens trobem aquí davant del Parlament de Catalunya per defensar uns serveis d'emergència públics i de qualitat i per denunciar que una empresa Ferrovial, que acaba de mudar la seva seu als Països Baixos i que no contenta en parasitar els serveis a l'administració pública, ofereixen un mal servei a la ciutadania en una cosa tan important com és el telèfon 112 d'emergències. Ferrovial, en una situació similar, també gestiona el servei del 061 i també gestiona el servei del 061 i molts altres serveis de l'administració pública que va agafant un rere l'altre. Altres serveis que no només de Ferrovial, com ambulàncies, que també la Generalitat decideix licitar a empreses externes. Perquè salvar vides no és un negoci, perquè tenim dret a una feina digna i perquè la ciutadania té el dret a exigir un servei d'emergències de qualitat i públic, ens trobem aquí i exigim un compromís ferm d'internalització del Departament d'Interior. Gràcies. Salvar vides no és un negoci.